comandes més, sisplau. Ja vinc. Si has servit? Hola, Sakura. Hola, Yukito. Gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies. De res. Què? Què hi ha per menjar? Oh, totoia. Bé, jo tastaré això. Molt bé. Que maca. Això és per la roba. No li prenguis el pèl. Ho dic de debò, que estàs molt maca. Yuki, vols dir que no t'has de canviar les ulleres? I ara, què dius? Em vaig a buscar més.